Ángel, ¿qué te he hecho yo a ti? Para que vengas aquí, a mi programa, y vengas a tocarme la cara. Pero es que me da igual que seas maquilladora. Despedida, venga, fuera. Venga, anem amb l'exposició de la setmana. No soy catalán ni de Barcelona, pero eso no me priva de ver y disfrutar del Cracovia. Magnífico programa, magnífico. Emocionant. Em sento identificat. Jo soc català i de Barcelona, i eso no me priva de decir que no tienes ni idea. Venga, fuera, otra, ràpid. Venga, canvia, canvia. Definitivament, Cracovia ha tornat al seu millor moment. Èpic, el gag dels monòlegs, i encara no hem acabat. Això és una contradicció. El millor moment de Cracovia és quan s'acaba. Retratado. Ai, vamos. Cracovia TV3 és, ara per ara, el pitjor programa de la televisió dels de la Casa dels Famosos del Julià Peiró. Sé que no, eh? Muy ofensivo. Esto no. La Casa dels Famosos era fantàstic. Julià Peiró. Un mito. Siguiente, vamos rápido. El imitador de Pedrerol y Manolo Lama en Cracovia es Dios. Ah, si us plau, no t'equivoquis. De Déu, només n'hi ha un. Florentino Pérez. Hasta la semana que viene. Voy volando. Chao.